Bueno, jo vull primer que tot aclarir una cosa en rebre les preguntes. Sí, mira, es va dir... Marito, si m'ho permetixes, antes... Sí. Sí, vaig estar parlant en el record... És que no va referir-me a l'altre wifi, no? Ah. Per això t'ho vaig dir. Perquè volia aclarir-ho primer que tot, i després seguim preguntant el que volia. Però bueno, parla tu. És que jo us puc dir-te el que volia dir, que jo vaig dir a Immaculada, que al pròxim ple no tinc que aclarir jo el del wifi, perquè s'han dit coses que no són veritat, del poble. I jo vull que aclarir tot. Si tu vols dir el mateix, dir-ho tu primer, jo crec que jo també. No, jo només puc dir, mira, jo vaig estar parlant amb el tècnic i el tècnic em va dir, perquè, clar, estava publicat per als barris, per tots els llocs, que la gent es comprava l'antena, es posava l'antena i tindria el servici de wifi. Va vindre el tècnic, diguem-me, que això no era cert, no era així, i que ara encara estaven en proves i que el tema de l'antena estava encara a l'aire. Bé, a l'aire no, ja estava posant-se en el motor. I el que em deia l'home és que l'antena on millor podia anar era el campanar, on es va parlar en un principi. Correcte. Em va dir que va parlar amb tu, o tu vas parlar amb ell, diguem-li que el tema de l'antena en el campanar no havia problema per part de l'Església. I bé, ara l'altre dia vaig parlar amb ell, directament amb ell, i ell, al retorn, sí que em deia que ell no havia dit mai que es negava el permís, no havia dit mai a ningú que no donava permís per posar l'antena. Això és veritat. I que l'únic és, en el tema, quan va portar el contrat o l'espècie de contrat que vas portar tu, la clàusula aquesta que vam deixar, un poc en l'aire, que... No, que pensa res, la vam posar allà, la clàusula... Sí, però que la clàusula també de tot no la vam aprovar. Però que no dia res en si, deixava l'aire de qui era. Exacte. Però no dia ni de què era del poble... No, ahir dia que no estava clar, que nosaltres no consideràvem en això, que li volíem aportar que el poble, que l'aparar, que era de l'Iglesia. Entonces l'home em diu a mi, jo en esta clàusula no ho puc firmar. Perquè això, tinc que portar un document del catastre, del registre de la propietat, per a demostrar que jo era xina. Entonces me'l porta, jo el porto a Maria Dolores, i mira, li que passa això, i ara el que passa és que com està d'ací dos mesos no tenim claus pleno, doncs a veure ara què fem. Total que jo dic, doncs, no ho sé, si tu vols com a alcaldessa dones un decret i posem el campanar i ja està, perquè al cap i al fi no anem a discutir ara si el campanar és del poble o no és del poble. Sí, però en tot això ja estava la instal·lació. No, espera. I resulta que venim al pleno en el qual tu dones l'agrada el teu dia, i quan s'acaba el pleno, li dic a Pedro, vull parlar amb tu. I diu, què vols? Té la Xina Pedro? I dic, és que voldria que llevaves la clàusula aquesta, que eres tu que la vaig posar, i la vam acceptar tots, que la vaig posar l'home. I ell em diu, mira... Jo la vaig proposar. Però l'home no va posar. Això ja t'ho he dit tant. Però el que passa és que no ho sigui, que l'home em diu, ja està posat. Caco, jo no sé res, on està posat? Diu, el motor, però és que l'arçobispat no ho he vingut. Jo li vaig dir a ell, i vaig entrar al despatx i m'ho dic, així s'ha recibit alguna carta de l'arçobispat? Així, la proposta que jo vaig portar del contracte aixe va anar de Viridolets a Carme. El rector va llegir la carta aixe, el contracte, me'l va tornar adjuntant un document acreditatiu de la pertenència del campanar, tret del catastre, del registre de la propietat. I entonces és quan, clar, esperem dos mesos a que es passi això, jo li vaig dir a Maria Dolores, dic, doncs fes-ho per decret d'alcaldia, o si no és així, mos quedem sense wifi, està d'ací dos mesos. És així, no, Maria Dolores. Bueno, entonces, m'hem entrat. I la sorpresa meva va ser, quan ella va dir que estava funcionant allà baix, jo no m'havia ni enterat, ni el retorn, tampoc. Entonces, vaig anar i vaig parlar amb Gerard, per telèfon, i es va posar Pere. I Pere, l'home, em va dir, diu, és que l'arçobispat no ho ha llogut que el posaran dalt del campanar. Dic, Pere, això és mentira. Te'l dic jo que és mentira. L'arçobispat no sap ni que, en aquest cas, ni que existeix Benidolet, perquè no ha plegat a València ni així de gana. I jo li vaig encara dir, dic, puc, a cas que això s'aprovi en el pròxim pleno, canviant la clàusula eixa, o llevant-la, suprimint-la, es pot tornar a posar el campanar, diu, en seguida. Això m'ho dic Pere per telèfon a mi. Llavors jo me'n vaig i li dic, el retorn, passa això i això? I diu, doncs no passa res.
si suprimís la clàusula, em portes el contracte, jo el firme, me l'en vaig a València i ho torno. I posem l'antena al campanar. O sigui que això és el que ha passat. Jo no em vaig enterar del POU, però no sé qui es va inventar que l'arçobispat ho havia negat, quan l'arçobispat, de fet, torna a dir, no s'ha enterat. Home, però anem a veure. Ara ja... Qui s'ha inventat, no, anem a veure. No, bueno, s'ha dit pel poble, xe. No, no és que s'ha vaig a dir, és que l'antena no ha sigut posada ahir i sí que s'ha anat a un altre puesto. I anava, segons em va dir Gerard, anava allí al motor del camí Sanet i un altre en la muntanya, en una però, de les carretes. Però això era perquè ells anem de baix, segons ell em va dir per telèfon, no cobria la part eixa de l'Ajuntament Vell. Però, llavors, però, si s'evita eixa antena allà baix i es posa el campanar, però que algú li ha donat l'ordre al tècnic perquè faci això? Jo. Ah, bé. I això no ho sé. Tu has donat l'ordre? Jo. I com? Com? Com fos el temps d'ara, si donava l'ordre. Per què? Perquè funcionara. Molt de temps fa que sobre està ja passat per l'altre. Però com que funcionava? Nosaltres no hi ha altra opció només que posar l'ordre. No, no, Pepe res. Està dient que Pepe sí. Pepe què? Escolta, anem a veure. Es fa un projecte on es marca on té que anar. I ahir em té que anar a I aquest projecte te'l fan en un pressupost X. Sí. Per a fer-se ahir. Quan tu canvies el projecte i fas coses afegides, aquest projecte ja no té el mateix valor. Està inflat? Això és. I què? Si no cuida? Quan tu... deixa'm parlar. Estic deixant de parlar. Quan tu modifiques això sense ninguna raó, perquè estem sentint-ho, perquè no n'hi ha ninguna raó perquè tu modifiques baix el teu concepte, la teua idea i tal, perquè el projecte que estava fet en el campanar, ningú havia dit que no es podia posar ahí. Va ser, si tu vas donar l'ordre, va ser la teva responsabilitat. I no em pareix bé. I no em pareix bé. Juanito, el rector ha dit mai que no volia l'antena i dalt. Ja ho ha dit que no, ja ho ha dit. Pues ahir ja està tot dit. Si s'haguera posat, si s'haguera posat... No, però no s'ha firmat el contracte perquè n'hi ha baixa clàusula. Correcte. Perquè si no hagués estat la primera vegada l'antena hagués anat al contracte. Correcte. Perdoneu. Ni perdoneu ni res. A mi, escolta quan jo parlo. Home, pues jo et donaré la paraula a la postarda. Quan tu ho tingués clar... Home, va. Sí. El rector em diu, i que així no ho afirma ell, que ell mai ha dit a ningú que no vol posar l'antena. Li se va fer una clàusula al contracte que va importar des de no sé on i ell, sense dir res a ningú, va veure i antes es va verificar què és el que toca, verificar si és d'ell o de qui és. Una volta que és d'ell, ell és l'amo. Perquè si no haguera sigut d'ell, nosaltres tampoc li havíem d'haver demanat permís, ho haurem fet directament. Quan ell ja ho sabia, l'home diu, jo no he dit a ningú mai això. Quan ho ha tingut clar, i no és d'ara, no és d'ara, ja fa almenys un mes que va l'assumpte, que jo només vaig entrar així, Gerard em va dir, ha parlat amb Juanito, i Juanito m'ha dit això i això, que el retorn m'ha dit això i això, no d'ara, fa un mes. Doncs ara es canvia. Escolta, però es canvia, però ja tens un gasto afegit ahir que no feia falta. El que vull dir-te, Pepe, és que no mos haguem d'adelantar a les coses i fer les coses pausadament i veure les coses com són. No per res, perquè ara ens costarà més diners i una faena perduda. Conforme estava la clàusula aquesta, ell no va dir que no es posava. És que en la clàusula aquesta, ell no es posava. Entonces, si no s'havia llevat la clàusula, ja havia posat el dinero. Si gastem les dues antenes, tindrem millor cobertura i millor servici. Però està clar. Està clar, però això serà afegir, ja és el que sé. Però, escolta, però... Tu has de fer afegir, i potser aquest puesto no era el millor, tampoc. A lo millor, més pa com d'ara, agarrava. Doncs no. Una urbanització i l'altra. Doncs no. Però una cosa que... Pepe, no contradisques coses que tu no saps. Jo no sé. Tu el millor sabràs llobrer. Jo no. El tècnic m'ha dit això. Bé, doncs si no diu mentides. Ja, però una cosa que... Perquè em va dir que anés a dir i una a la caseta de Toni, a Cudiar, obria tot el poble i no... Però en tot principi diu que no n'hi ha problema. Després, quan tu li presentes el contracte, diu que sí,
que si no hi havia aquesta clàusula... Doncs pues claro, no. No, pa, sí, no, no, no t'ho va dir quan no, jo, si no, espera, si no, espera, clàusula, si no hi havia no, la, no, la no, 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 però, sí, no, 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 però una volta que ell ha averiguat que el campanar sí que és de l'Eglésia. Doncs pues ara es posa el campanar. Sí, sí, una volta, però que a la... A... Bueno, però ella havia dit que no, però... si tu buscaves una altra solució. Mai ha dit que no. A mi m'ha dit, sí, personalment, que mai ha dit que no. A tu t'ha dit... Serà que llevava la clàusula. No, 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 si la clàusula és claro, que no la posava. No es posava un campanar. Sí, José, ho va dir així. A tu no t'interessa que sigui així. Escolta, a tu no t'interessa. Escolta, ja parla que tampoc és. Escolta i calla. La confirmació de que... De acuerdo. És que la clàusula no la fa. Que es debi que es posa. Bueno, tenim que aprovar el exemple. Que ho diga públicament. A veure, Juanito, parla de salut clar, no? Perquè no, però és que és clar. A veure, Juanito, a veure si és veritat el que diu el rector. El rector diu que no enviava el modificat este del contracte a l'arxobispat, perquè portava aquesta clàusula. Perquè antes volia, entonces, volia veure si realment era així. No, això. No. No, no va dir que no, simplement va dir que vull veure, antes d'enviar-li-ho a l'arxobispat, si això és meu o no és meu. No, o és de l'Eglésia. Ell em va portar un document. Però bueno, que ja està fet, ja està fet. Bueno, però que no, però tu vols encadenamos, vols enredramos i vols enredramos. Quina enredro? Tu només busques que enredrar. Mira, paixiu la teua. Així, al mestre de l'enredro. És el mestre de l'enredro. No. I el més enredrante pot ser que sigui... No, ara després te'l trauré uns quantes. I sabrem qui és. El enredrante i el mentirós. Continuem. És que és el resumen.